Doncs si en tan pocs temps va tenir èxit, segur que les properes ho feu una mica més de temps i ja... Esperem-ho, però això Overbooking al Centre Cultural, cansa, cansa, però bé, continuem. eh? Bé, deixem de banda aquesta branca de la independència que decideix i que deu per la independència i ens centrem ara en l'Escallot, que també hi estàs molt implicat. Sí. Exactament com podríem definir l'Escallot? Bé, doncs l'Associació Cultural L'Escallot és una entitat que es dedica a fer cultura i país. Nosaltres pensem que, clar, la cultura moltes vegades va lligada en un programa polític, però nosaltres pensem que el poble està viu i el que se li ha de donar és activitat, moviment i agitació, no? D'aquesta manera funciona la cultura independentment. Una altra cosa és que després des de les institucions se li pugui donar mitjans per fomentar-ho. I nosaltres ho intentem, doncs, per exemple, a través del Tast Autors, que fèiem entre gener i febrer, que està tenint molt d'èxit. També doncs, a través de xerrades que puguem organitzar, actes, donant suport, per exemple, a moviments com Cardedeu Decideix, que després va anar per si sol, o organitzant la Marxa de Torxes, que també haurà d'haver-hi un relleu, perquè nosaltres potser ens hauríem d'especialitzar més en qüestions culturals, que fomentin la cultura d'una terra viva, activa i moderna, sense deixar a banda el passat, però que vagi una mica independent del que és estrictament polític. Parlaves ara del Tast Autors, una trobada musical que ha tingut molt d'èxit, sobretot ha sortit en revistes com l'Enderrock i està realment tenint com un prestigi ja no comarcal, sinó que la gent reconeix el Tast Autors de Cardedeu. No, és molt interessant perquè això els companys de l'Escallot que se'l van inventar, perquè això va sortir, si no m'equivoco, quan va fer 10 anys de la mort de l'Ovidi Montllor, va començar a engegar-se, se'n volien fer dos per any, al final n'ha estat un, hem arribat a la 6a edició i realment hem sortit a l'anuari de la música i està ben valorat. És a dir, molts músics i molts grups que han actuat al Tast Autors automàticament han fet un salt a la fama, com per exemple els Amics de les Arts, que quan ens han vingut a nosaltres tenien un caixer i un reconeixement i un recorregut i a partir d'aquí doncs, és un aparador perfecte. I què intentem? Doncs a part de normalitzar el consum de música en la llengua pròpia, volem donar sortida a grups o a cantautors que comencen. I com ho fem això? Doncs normalment, si us hi fixeu, els programes tenen un autor o un grup més o menys consolidat i d'altra banda tenen un que comença. D'aquesta manera surten tots dos junts a la foto i es mostren al mercat i a partir d'aquí doncs... Clar, és un impuls pel que tot just tu comença. Nosaltres estem molt contents de fer-ho. Ens omple d'orgull que tothom s'hi hagi fixat i que, per exemple, la revista de referència de la música en català de diferents estils, com és l'Enderrock, ens hagués posat a la pàgina del darrere en Dina 4. Això per nosaltres és molt important i és una satisfacció. I tots aquells que vulguin ja no ajudar a organitzar aquests Tast Autors o totes les altres entitats i activitats que feu des de l'Escallot, sou un grup tancat? Esteu oberts a noves incorporacions? No, estem oberts sempre que vingui tothom. De fet, és molt dinàmic. I de fet no té una seu establerta, funcionem molt a través d'una llista de correu electrònic i si hem de fer reunions ens trobem o al Tarambana, al bar del Patronat o a Vilapaquita. Ara els projectes que més teniu és el Tast Autors i... Sí, ara els projectes, l'últim de tots ha estat la Marxa de Torxes el dia 10, a la vella de l'11 de setembre, i ara serà el Tast Autors el gener i febrer, perquè és clar, ara hi ha el Mercat de Música Viva de Vic, nosaltres hem de començar a parar l'ull i les orelles i a partir d'ara comença una activitat frenètica. Tenim una pàgina web, si busqueu l'escallot.cat al Google segur que la trobeu ràpid i allà si voleu entrar-hi doncs, o bé directament així personalment a tots els que hi pertanyem o bé a través de la pàgina web i el contacte i és obert a tothom. Per tant, us animo a participar-hi si voleu. Ara, ja per l'estil de l'entrevista, parlem de l'última vessant d'en Jordi Geronès, que és la vessant, la veu de Ràdio Cardedeu, en aquest programa de Patates al Caliu. Com se't presenta l'oportunitat de col·laborar en aquest programa i com dius, va, accepto? Més que la veu, seria una de les veus i petitona, eh? Això surt del talent d'en Dani Soler i del Marc Barceló, que són uns artistes dels mitjans audiovisuals i que ens van proposar participar en un programa. Jo ja havia tingut contacte amb el Pilotes Dintre, que també s'emet a Ràdio Cardedeu,
fent de corresponsal al Camp Nou a la mitja part, o alguna vegada des del plató en directe, des de l'estudi de ràdio, perdó. I a partir d'aquí, el Dani Soler un dia em va comentar si volia participar al programa El Caliu, que seria un programa d'humor negre i de gracietes que farien, i jo vaig pensar, ah, mira, em va proposar de fer una secció de llengua. Llengua, però amb un toc humorístic. Jo sóc filòleg i sóc professor de català, i per tant d'anècdotes n'hi ha per donar i vendre, i m'aprofito de tots els materials que vaig trobant o que he vist altres vegades per muntar-me un monòleg al Patates El Caliu. Però clar, això és una secció. El programa està molt ben muntat tècnicament. Nosaltres vam arribar allà amb una sabata i una espardenya i vam veure que en Marc i en Dani ho tenien tot perfectament muntat, amb les caretes, la música que li posen, l'equip allà amb l'ordinador. I és que nosaltres hi anàvem una mica espantats, perquè ens pensàvem que seria una cosa més informal com el Pilotes dintre. I no, no, la veritat és que té un caixer el programa. Hem fet 8 programes, un d'ells en directe durant la Festa Major, des de l'escenari del Garito. I jo n'estic molt content. Us vam posar fàcil, per sobretot les facilitats que us vam posar sobre la taula, això que dius, el Marc Barceló i en Dani Soler, però i com ho valores tu? Ha sigut com un repte? Ens exigeixen, eh? Sí? Ens exigeixen, eh? El sou de 0 euros que tenim se'l demanen, però ja està bé. Ja està bé. Hi ha la secció de la Júlia Dalmases, que és de noves tendències, s'està transformant una mica en tendències de premsa rosa, però amb aquest humor així que la caracteritza. Hi ha l'Alícia, llavors hi ha en Dani, en Marc, i ara hem fitxat un nou col·laborador a partir del següent programa, vull dir que... Veus, això segueix novetats, això segueix, i té corda. Està penjat en un grup de Facebook, podeu sentir en podcasting tots els programes. I a més també hi ha alguna mena d'interacció amb els de Facebook, no? Llegiu comentaris també... Sí, i hem arribat als 200 amics, que ja és, ja és. I jo estic molt orgullós de participar, i sí que suposa un esforç. De vegades la nostra qualitat està aquí, d'altres baixa de cop, i un dia estàs més inspirat i puja, però bé, n'aprenem molt i ens ho passem bé. Bé, doncs moltes gràcies, Jordi Gironès, per ser avui aquí amb nosaltres. A vosaltres. Ja sabeu que podeu veure-la doncs, a l'Escallot, al Garito, a Carreu de Cidés, a Carreu per la Independència, o escoltar-lo al Patates al Caliu de Ràdio Cardedeu. Nosaltres tornarem dilluns que ve amb una altra entrevista d'actualitat. Bona nit.